Les previsions meteorològiques ens alerten de la pitjor gota freda dels últims anys, en concret la més important des de l'any 2000. I per tant es trobem davant d'un episodi on plourà fortament i de forma generalitzada. La província de València estarà en alerta taronja durant dijous i divendres, moments on s'espera que les precipitacions siguin més intenses. Per a poder prevenir d'esta excepcional situació i atenent als problemes que de normal presenta la Pobla quan plou molt, es va organitzar una reunió en l'Ajuntament per a coordinar tant la brigada municipal com la policia local. Todos los medios que dispone el Ayuntamiento estarán al servicio de la seguridad de nuestros vecinos y nuestras vecinas. A partir de ahí también les pido prudencia, sobre todo con los vehículos, con los movimientos de vehículos, con agua y sobre todo que respeten cuando la policía local corte ciertas vías por peligro, que no crucen con los vehículos. Anem a prevenir en valles per a poder tallar els carrers en cas de necessari. També pues, avisar als veïns afectats pues, de que realment pues, podem vindre la gota freda i que no parquen els cotxes en les zones inundables i bueno, també pues, disposar de protecció civil i gran part de la plantilla de la policia local si que era tota, pues tota, a tal de mitigar els efectes que se puguin produir respecte de les pluges. Des del Centre de Coordinació d'Emergències s'anuncia que estem davant d'uns dies que es caracteritzen per les pluges persistents durant moltes hores i que la previsió apunta a importants quantitats d'aigua que s'acumularan. Es demana des de l'Ajuntament i la policia local que el veïnat atenga en tot moment les indicacions que en aquests casos són. Quan es notifique una preemergència, procurar estar informat de l'evolució de la situació a través dels mitjans de comunicació, seguir fonts oficials i no difondre mentides que incrementen l'alarma. Allunyar-se de les riberes dels rius i barrancs, no estar en els ponts. Informar-se de la situació abans d'iniciar un viatge. Circular preferentment per carreteres principals i autopistes i utilitzar el vehicle sol si és imprescindible. No intentar mai creuar un gual o un lloc inundat. Retirar els vehicles de les zones que puguen inundar-se. Al mateix moment, es demana que s'extreme la precaució i, en cas de necessitar-ho, no dubtar en cridar o a la policia local, al telèfon 96 276 0075 o en el 617 475 000 o al telèfon d'atenció 24 hores del Centre de Coordinació d'Emergències marcant el 112.